que més m'ha impactat de l'activació en aquesta emergència ha estat que quan agafava el telèfon, a l'altra banda em trobava una persona desbordada, angoixada i molt estressada per la situació que estava vivint. I quan podia parlar amb nosaltres, amb la nostra intervenció i el suport psicosocial, se sentia molt més acompanyada i que podia deixar en mans a un professional els seus problemes perquè li gestionessin. Mai ens hauríem pensat des de l'equip de d'emergència psicosocial que ens podríem reinventar tot fent una atenció telefònica amb la mateixa proximitat i calidesa que ho havíem fet fins al moment, i des dels nostres cases per la solitud de les persones que vivien el confinament a les seves. Per una banda, el gran volum de trucades que hem atès en aquesta activació del grup d'emergències, i per l'altra banda, doncs el fet de que la població en general ha fet un ús molt normalitzat del 012, sent que no és un servei especialitzat d'atenció social.